En primer lloc, agrair que l'Institut Català de Salut ens hagi convidat a parlar del sentiment del que vam patir tant a Igualada com a la Conca d'Òdena. Jo em sento representant de tots els professionals que en aquell moment vam estar lluitant davant d'una situació absolutament desconeguda com era la malaltia per coronavirus, el Covid-19, i no només representem a la part mèdica, sinó també hem de pensar en infermeria, en l'atenció als usuaris, als TCAIs, farmàcia, tots els professionals de manteniment, de la neteja, treball social, i no em voldria deixar ningú. Jo penso que m'agradaria que es sentissin identificats amb les paraules i amb els sentiments que jo aporto. En el nostre cas, tot comença amb el dia 12. Jo el dia 12 estic treballant al CAP. Vam estar treballant al CAP de tarda, era un dijous a la tarda, jo feia jornada de tarda, estava treballant amb la meva resident de quart d'any d'aquell moment, la doctora Alguacil, i va passar una situació, la veritat, que ens va cridar molt l'atenció, que era cap allà a 7:45, 8:45, comencen a sonar els mòbils, els missatges de WhatsApp o d'altres aplicacions, però com molt a la vegada, no? Els que estàvem allà, inclús sentíem a les habitacions del costat. Agafem els mòbils perquè ens va cridar molt l'atenció de què és el que estava passant, i a l'obrir el mòbil el que vam veure és que ens estaven avisant de que l'alcalde d'Igualada, el senyor Marc Castells, juntament amb la resta d'alcaldes d'ajuntaments de la Conca d'Òdena, estaven informant a la població en directe de que a partir de les 12 de la nit es feia el confinament perimetral de tota la Conca d'Òdena. La Conca d'Òdena afecta a diferents municipis i a diferents àrees bàsiques de característiques urbana, semiurbana i rural, amb una població aproximada d'uns 70.000 habitants. Pleguem amb aquesta marxa, amb aquest cap, no?, de què està passant, què està passant. Jo sóc d'Igualada, visc a Igualada, a la zona nord de la ciutat, molt, molt, molt a prop d'una entrada-sortida de la ciutat. És impactant quan, tornant de l'ambulatori cap a casa, ens comencen a adelantar patrulles dels Mossos d'Esquadra i es posicionen davant de l'entrada-sortida d'aquesta zona, de la zona nord d'Igualada, i bloquegen aquest accés. Per mi és una experiència, la veritat, que em va impactar moltíssim i que encara quan l'explico em posa una mica la pell de gallina i, com dèiem, ens fa recordar coses que potser dos anys que han passat, les estem revivint. Es dona la circumstància que l'endemà, el dia 13 de març, per la nit, ens toca fer guàrdia a l'Hospital Universitari d'Igualada, que en aquell moment és on estava ubicat les urgències d'atenció primària nocturnes, i en aquell moment ja ens diuen que hem de treballar amb EPI. L'atenció primària, els EPI, crec jo que els que tenim una edat els vam conèixer amb l'èbola, no sé, però gràcies, per sort, almenys a Igualada no els vam haver d'utilitzar mai. Vam fer moltes sessions de com ens els havíem de posar i de treure, però estaven allà amb un calaix. I ara van ser una realitat del dia a dia, aquests EPIs blancs, no?, tapats fins dalt. I en aquella nit va ser una nit molt, molt, molt intensa, perquè cau la primera residència de la nostra zona, on se'ns envien 10, 12, no sé quants avis greus amb malaltia Covid, s'han de fer reanimacions cardiopulmonars, i veure el patiment, l'esgotament dels companys que estan en aquell moment fent zona Covid et fa plantejar moltes coses com professional de l'atenció primària, et fa reflexionar i dir: hem de fer alguna cosa. Jo surto el dia 13, el 14, el dissabte, l'endemà, pensant que ja aquell cap de setmana a la primària hem de poder fer alguna cosa per atendre aquestes persones, perquè aquests fluxes de malalts no desbordin, com ja sabeu, que es van col·lapsar els serveis hospitalaris. El dilluns anem a treballar. No sé si estan veient les imatges. Aquesta imatge del passeig d'Igualada, es veuen, no es veuen? Sí? Vale. Aquesta imatge del passeig d'Igualada sense ningú és una imatge real, és una imatge jo de casa meva
a l'ambulatori, al CAP, si vaig caminant, passo pel mig d'aquest passeig, que aquest passeig en hores punta, sobretot al migdia, està ple de gent gran passejant, de gent passejant el gos, de mares i pares amb els nens en aquest interval del migdia de l'escola, i veure'l d'aquesta manera, doncs la veritat és que era força desolador. Una altra imatge impactant i icònica i que jo em vaig quedar molt, doncs, molt frapat va ser, com per tot Catalunya, les muntanyes de Montserrat i la badia de Montserrat és un lloc icònic, no? És un lloc que tots hem anat, no? Per exemple, Igualada, qui no ha anat caminant d'Igualada a Montserrat, doncs pràcticament, anava a dir, no és igualadí, però quasi, no? I arribar una tarda, després d'acabar la feina a l'ambulatori, d'aquesta feina que fèiem tan diferent, i veure la plaça d'entrada a la badia sola, sense ningú, són imatges reals d'arribar, no hem esperat que ningú marxi de la imatge. Entrar a la pròpia basílica, a l'església, sense que hi hagi ningú dintre l'església, però realment és molt impactant. A partir d'aquí passen els dies, passen les setmanes. La setmana següent del confinament, el dia 23, muntem la carpa. El Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya aporta una carpa que es munta davant de l'ambulatori, que jo crec que tots tenim aquesta imatge de la carpa groga davant de l'ambulatori, on comencem a treballar, on pensem que en aquell moment és la situació idònia perquè aquests fluxos de malalts Covid passin primer per la primària, puguem atendre allà els que realment s'han d'atendre allà i els que no es puguin derivar a l'hospital amb les millors condicions possibles. Això és el dia 23 a la tarda. El 24 ja baixem l'ecògraf. Tenim la sort que tenim dos professionals, la doctora Nieve i la doctora Pérez, que saben d'ecografia pulmonar, i baixem un ecògraf a la carpa. La majoria de nosaltres no havíem fet ecografia. Jo dic sempre que les línies A, que són les línies normals de l'ecografia, no les veig fins un any més tard, i això és una realitat que, en realitat, doncs a mi m'ha impactat moltíssim. Tenim la gran sort de que el grup de treball d'ecografies de la CANFIC en 4 dies, o sigui, baixem l'ecògraf el dimarts i el divendres ens munten un curs express per la Conca, on participem en aquella primera edició uns 40 i pico professionals, i després arribem pràcticament a la vuitantena de professionals d'una manera superràpida. I això, doncs, per què ho fem? Perquè llegim en aquest procés d'elaborar circuit i protocols de primària que no estaven fets. Penseu que la Conca és l'epicentre de la pandèmia en aquell moment. Per tant, no hi havia, o sigui, el que pogués escrit de la primària de la Xina o de França o inclús d'Alemanya era molt diferent, però sí que llegim que a Itàlia hi ha un grup molt important de professionals d'atenció primària que diuen que l'ecografia és superimportant per poder diagnosticar de manera precoç aquesta malaltia. Van passant els dies, passen les setmanes i realment arriba un Sant Jordi diferent. Tenim molt recolzament de la població. Hi ha un fotògraf d'Igualada que ens munta un vídeo del Sant Jordi superxulo, que amb aquesta base musical del Sant Jordi diferent. La veritat és que la població es volca, per Setmana Santa ens porten mones, xocolates, bueno, la veritat que una miqueta de tot. I certament, hi ha una dada transcendent per mi, i és que el 3 d'abril del 2020 complia 50 anys. Com podeu comprendre, la meva manera de com havia pensat que compliria els 50 anys prepandèmia no era aquesta que surt a la imatge, que és real, és un divendres a la tarda, coincideix que és divendres a la tarda, jo em tocava treballar fent atenció Covid dins de la carpa, però vaig tindre la gran sort que la vaig compartir amb la meva primera resident de Medicina de Família, la doctora Onieva, i la meva resident de quart any d'aquest any, la doctora Alguacil, i em munten aquesta sorpresa tan xula, que és que quan jo entro a la carpa me les trobo amb una magdalena, amb un 5 i un 0, i cantant-me, doncs, el feliç aniversari. I doncs, bueno, portaré sempre amb mi. Aquell dia vam continuar treballant amb els globus de topos de colors, no ho he dit, la meva R4 és d'Almeria i per tant, doncs, aquest tot de color és així. I per continuar, ja per finalitzar la meva
presentació, la meva xerrada, pues, us haig de dir que aquestes imatges són de l'equip. Sense l'equip, sense tot l'equip, entenent l'equip en gran, en macro, en què som tots els que formem l'equip, no haguéssim pogut atendre aquesta pandèmia de manera tan heavy com va arribar, treballant amb els EPIs, consolant a la gent dintre de la carpa amb els EPIs, donant la mà. Si no ens haguéssim protegit nosaltres com a equip, hagués sigut realment molt, molt, molt difícil. Per tant, arriba un moment en què els equips s'han de cuidar, en què els equips s'han de protegir, perquè si, com en webinars posteriors, doncs ens expliquen que hem de refer, no?, tota aquesta primària, perquè jo dic una cosa i finalitzo, jo no vaig estudiar Medicina Família per fer atenció exclusivament Covid. La Covid formarà part de la nostra atenció segurament per sempre més, però tot l'altre, la cronicitat, les patologies noves, la gravetat, el diagnòstic precoç, la prevenció, i em deixo mil coses, l'atenció domiciliària, etc., tot això ha de retornar amb força, i per retornar amb força hem de tindre equips potents, equips cuidats i equips que puguin treballar de la millor manera possible.